Bé, crec que ha sigut un partit on juguem contra un equip que juga molt bon bàsquet, no? Que ens ha ficat moltes dificultats, que tot i haver treballat bastant el tema de defensa indirectes i això ens ha penalitzat molt a partir d'aquestes situacions. Ens ha agradat un potent de duresa al darrere, en defensa, però crec que durant molts moments hem sigut capaces de portar el ritme de partit, de ser valentes a tot el camp, de jugar amb bastanta fluïdesa i bé, un partit que sumem més i a partir d'aquí dilluns tornar a entrenar i a seguir sumant cada setmana. Ja havia avisat que és un rival que no venia en bona dinàmica però era perillós, però precisament per això, per la dificultat del rival i que elles no venien amb aquesta bona dinàmica, era important que els punts se quedessin avui aquí. Jo crec que al final nosaltres sempre intentem guanyar, sigui en equip que ha guanyat tots els partits, que no ha guanyat cap. Al final nosaltres també intentem sempre guanyar, no? Però com bé vaig dir, al final és un equip que sí que venia amb 0 victòries, però que era un molt bon equip, que jugava bon bàsquet i avui ho han demostrat i crec que és un equip que, tot i haver començat malament, guanyaran força partits i crec que és un equip interessant. A partir d'aquí, si és més important aquest partit o un altre, tots són importants, tots. Ara ja hi ha un cert bagatge de jornades. Com veus el teu equip ara, aquests jugadors? Veig un equip amb il·lusió, amb ganes, que transmet esforç, sacrifici, treball. Llavors, al final estem amb moltes coses a millorar a nivell de bàsquet, encara, perquè és molt aviat, però a nivell del que transmet l'equip i de més, estem molt contents amb la seva feina des de l'estaf i al final es nota, no? Un equip alegre, amb ambició, amb ganes, es nota que després les coses surten millor i demostra que durant moments del partit que hem estirat el marcador, han tornat elles, han tornat a estirar, han tornat, que és un equip mentalment dur i que al final per la feina feta de totes ens emportem un partit que suma una més a la classificació.